Just ara ha començat el curs als centres penitenciaris catalans i estudien la meitat dels interns on fan des d'estudis primaris a idiomes, cosa que els ajuda a la seva rehabilitació. Com ha anat l'estiu? Sí? Benvinguts al curs 2019-2020 i avui començarem amb la classe d'informàtica. Esteu preparats? Comença el curs a l'Escola d'Adults Enric Granados de Lleida, ubicada a l'interior del centre penitenciari de Ponent. Entre els interns matriculats, dones i homes, hi ha el Mohamed Ba i el Claude Pinteiro. Fa anys que viuen entre reixes i veuen els estudis com una oportunitat aquí dins. Entre altres, els permet obtenir beneficis penitenciaris, però també a fora. Els estudis és una cosa molt important per a moure'm millor al carrer, per a tindre més oportunitats, i per això vaig decidir aprofitar tot el temps possible per a estudiar aquí. Et convences que necessites eines per poder anar endavant, agafar coneixements i poder tindre eines per al futur, creure en les teves possibilitats. I el fet de poder anar a l'escola i d'aprofundir en alguns temes també et torna més tolerant, sense dubte, i això t'ajuda a conviure. La formació és donar eines i instruments de cara a la reinserció i, per tant, de cara a evitar la reincidència. A Lleida hi ha més de 300 interns matriculats. Si ven un curs per les aules i poden arribar a passar més de 1.000 alumnes diferents, perquè els interns van i venen. Això obliga els mestres i professors a encarar la feina de manera diferent. Cada dia comencem i hem d'acabar la classe com si fos un principi i un final, no esperant una continuïtat, perquè no sabem el pròxim dia amb quanta gent ens trobarem. I l'altra cosa també molt important amb què ens trobem és l'emocionalitat. Juguem amb això, amb la seva emocionalitat, com ells venen, com venim nosaltres, i entre tots muntem una miqueta la classe. A les 9 presons catalanes de règim ordinari hi ha actualment uns 7.000 interns, homes i dones que tenen l'oportunitat d'estudiar. La meitat ho fa, aprenen llengües, estudis bàsics i fins i tot l'ESO. A més, poden fer cicles formatius o estudis superiors a distància. Judit Balcells-Huguet, TV3, Centre Penitenciari de Ponent.